Avui som molts, per tant aprofitem per dir que la porta d'aquí està oberta per... Va una mica dura, però està oberta per entrar i sortir sempre. Sentiu-vos a aquest local vostre. Encomaneu l'energia que mirem de tenir aquí el màxim de gent possible per poder tirar endavant doncs, tots aquests projectes que estem tirant. La gràcia de les assemblees de la CUP és que són obertes. Tenim les orelles ben parades per escoltar tot el que se'ns aporti, per parlar-ho, i això no és més que una eina per continuar fent feina, fer-la millor, i mica en mica doncs, anar creixent, no? Molt bé, molt bé. Fem una mica de vídeo.